Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Radio Adrian a la Catalunya Lliure. No s'ha de confondre la veritat amb l'opinió de la majoria. Jean Cocteau. Bona tarda, sóc en David Reventós. Aquest és l'episodi 58 de Radio Adrian. No us han fet el salt i no s'ha acabat el programa i no ens han acabat la corda. No vam poder estar amb vosaltres per problemes tècnics que estem capejant. Aquest programa el volem dedicar als 7 milions i mig de catalans que no només tenim a tocar la independència, és a dir, va dedicat a aquells catalans que ja són independentistes i els que encara no en són. Aquest programa l'abordem des d'un optimisme mesurat, però que amara totes les accions que fem des de Radio Adrian, des de Directe 68 i des de la resistència. El dediquem, doncs, a tota la gent de Catalunya, perquè Catalunya és a les portes de reprendre el que érem 300 anys abans de 1714, quan érem els mapamundis, quan Catalunya era una de les nacions més lliures del món, on hi havia coses que avui estan en dubte, igualtat entre homes i dones, on hi havia lleis que anaven de baix cap a dalt. I tot això abans ja de l'aplicació del decret de Nova Planta i gràcies a l'acció de moltes associacions de recuperació històrica, però que a mi m'arriba més directament de la mà d'en Lluís Botines, aquesta persona essencial que no només és l'ànima de Plural 21, que lluita contra molts dels enganys en àmbits de la salut i altres, sinó que des de la Gota Catalana doncs ens amara i amb la seva feina impagable ens acosta a com érem els catalans abans de 1714. No? I sempre, com diu ell, Catalunya de nou lliure i no, o de nou estat a Europa. Per tant, ho abordem en un optimisme mesurat perquè és cada cop més evident que el procés no porta a la independència, però com que els que estem en aquesta lluita tenim clar que el procés no té res a veure amb la independència, perquè el procés és l'estratègia espanyola per matar la independència fent que sembli un accident i frustrar-nos nacionalment, doncs per això estem motivats i optimistes i en parlarem després. Val? Nosaltres no hem canviat. El que ha canviat és que el colabrot, aquest anomenat procés, ja dona mostres de que no s'aguanta. Per tant, home, els que dèiem que la independència es podia fer, però no amb aquests, abans portàvem males notícies. Ara que aquests mateixos punxen el globo de la independència, nosaltres seguim dient el mateix, que la independència és possible, però no amb aquests, som els que portem bones notícies. Per tant, com diem, un programa que el fem amb moltíssima il·lusió. Us volem parlar de la Universitat de l'Institut Nova Història, del qual tenim l'orgull de ser, diguem-ne, sponsors o col·laboradors, encara que la web encara cal corregir perquè encara no surt el logo de Directe 68. Recordar-vos, es fa a Montblanc entre l'1 i el 5 d'agost. Si entreu a la web de l'Institut Nova Història ho trobareu. I allà teniu un email que em sembla que és universitat@inh.cat per poder demanar més informació, com diem, d'aquesta feina impagable que fa l'Institut Nova Història al voltant no només d'en Jordi Bilbeny, el Jordi Bilbeny que ens explica com ens van robar el passat i la història, cosa que des d'aquí estimem i valorem molt perquè nosaltres som els que estem aquí perquè no ens robin el present ni el futur. Per tant, és normal que hi hagi bona relació. Aquesta setmana ha estat molt bé poder estar al Cafè de l'Òpera, estan cada cop més amb més persones que ens donen suport i tornarem al setembre. Val? Per tant, el projecte no para de créixer. També estarem a Nostra TV a la setmana vinent i dintre d'aquesta presentació recordar-vos que podeu col·laborar en aquest projecte. Això també mirarem d'aquest programa. Nosaltres tenim una passió i una il·lusió per fer la independència que no defallirem i no... Per tant, aquest programa tanca l'època de les cares llargues. Ho tenim a tocar i depèn només de nosaltres. I, per tant, un poble que ha sigut el més lliure del món, no ens ho deixarem prendre. Per tant, mira, ho enfoquem diferent. Qui vulgui seguir posant diners
des de la seva llibertat, amb samarretes de l'ANC o en donar suport als que han portat aquest procés a les roques, doncs res a dir. Fem-ho d'una manera més equànim. Cada euro que poseu pel procés oficial, poseu un euro a la resistència, ja que nosaltres no tenim sou, al revés, nosaltres hem deixat, diguem, aquí temps, salut i els diners per donar vida a un projecte per la independència, per tant, ho fem així, i no cal fer-se mala sang. Qui cregui que aquella és la via, però així és com apostar a dos cavalls, no? Per tant, així, o ho faran ells o ho farem nosaltres, per tant, mira, fem això. Com que nosaltres només hem de fer córrer la veritat, fer córrer la veritat, en principi costa menys diners que amagar-la, que és el que per això necessiten tot el que entenen, des del TV3, tots els partits, això costa molts més diners. Amagar la veritat, que és el que fan ells, costa molts més diners que destapar-la, per tant, reanimar-vos que, dividiu el vostre esforç econòmic entre el procés oficial, que ja, els que ja escolteu això, no es fa cap spoiler, saber que no porta a la independència, o amb nosaltres. I avui ens sentiu per un canal amb proves, perquè la Xeri fa unes merescudes vacances, per tant no entraré molt en detall per no ens sentiu, perquè aquí tenim el nostre crac de les comunicacions i de moltes coses més, en Xavier Segovia, que se n'ocupa. Jo també si dic que avui aquest programa no tindrà el to habitual, perquè per dificultats logístiques no tindrem la carta de la victòria segura, per tant, això ho trobarem a faltar. El que sí que tenim, anem molt carregat, perquè a part al faltar un programa tampoc no tirarem enrere, però anem molt farcits de temes. Us vull parlar de la reunió Torra-Sánchez, del retorn dels presos, de com PDeCAT i Esquerra demostren que no pensen en la independència, com a mínim fins al 2024, amb la qual cosa és una prova més de que ens han enganyat. Vull parlar de la reunió entre Torra i Nicola Sturgeon, la primera ministra d'Escòcia. Volem parlar de quina és la veritable història de Gonzalo Boye, l'advocat de Comín, Serret i Valtònic. Posar un exemple de com Facebook és el servei d'Espanya. Parlar d'infiltració en tots els àmbits de la vida per entendre que el que ens han fet a Catalunya no és una raresa, sinó que és com es fa. Com saber un mateix si encara està dintre la caverna de Plató o dintre el show de Truman i ja n'ha sortit. Un breu sobre les filtracions interessades aquestes sobre el rei que venen de la Corina. Impedir que els segrestadors del poble de Catalunya fugin disfressats d'hostatges. Hi ha gent que nosaltres els hem avisat fa 5 anys que el procés era mentida i que ara a última hora, estem parlant d'Enrics Viles, Bernats Adeus, Elisendes Pelosiers i d'altres, que ara miren de fer com si això no fos culpa d'ells. Doncs no ho hem de permetre, després en parlarem a fons. Després, en un tema enfocament personal, perquè com que estem avançant, doncs tornen els atacs, no? I és normal. Espanya ha de fer qualsevol cosa, perquè Directe 68, que és l'únic projecte que portarà la independència, ens en sortim. Per tant, vull abordar d'una manera, diguem, des de tota la neutralitat que permet parlar d'un mateix, definir ja d'una vegada per totes si jo sóc un friqui, si estic boig, si sóc un espia espanyol o si sóc un líder de la independència. I això en parlarem avui també. I, bueno, breument, això del tema, ja sabeu que aquí no fem crítica teatral, per tant, tot això de Llarenes, Puigdemont, que han dit que el poden portar per a malversació, bueno, hi dedicarem 6 segons i mig, i acabarem amb liderar la independència des de Directe 68. Val? Ens hi posem. A veure, la reunió de Torra i Sánchez és, bueno, més del mateix, és... És increïble que suposadament hem declarat la república i es puguin reunir per parlar del corredor mediterrani, de l'ensenyament i de dret a l'autodeterminació, parlar-ne per negar-ho. Ells portem una ampolla de ratafia i un llibre, que em sembla que era un llibre d'Arana, a més, que ja és on menys independentisme es vota, o sigui que també ben triat. Això forma part de tot aquest col·laborat que és el procés. No es pot sostenir. Tenim el país més burocràtic del món, té dos presidents, però no tenim estat, no tenim república. Llavors, sobre aquesta reunió, que ha servit perquè el periòdico i altres facin volar coloms i parlin del retorn de la política i tot això, és que no...
És que s'ha prou haver-ho de dir, però és que no hi ha res a parlar. Hem declarat la independència, suposadament, ara toca ser independents. Però clar, com que no la van declarar, perquè sabem que van fer dues falses declaracions d'independència a l'octubre, per tant, és retorn a l'autonomisme i a les comissions bilaterals i coses que és com... Ostres, és com tornar a l'escriptura en papir, no? És que estem ja... Això ja a l'octubre s'havia d'haver acabat aquest conte. Per tant, no té cap sentit. L'únic sentit és ara dulcificar i vendre'ns aquest retorn a l'autonomisme, perquè era el pla. Els mateixos que ens van vendre que faria la independència, ara ens vendran que no ha pogut ser. Doncs no, sí que es podia, però vosaltres vol dir PDeCAT, Esquerra, CUP, l'ANC, TV3, tots els que coneixeu, ho han matat. Nosaltres fa 5 anys que ho diem, ara ha passat, home, permeteu-nos que tinguem un cert romanticisme, perquè quan tu jugues tot, ho encertes tot, en el benefici de Catalunya, acaba passant tot el que has dit, home, hi ha d'haver un cert romanticisme, hi ha d'haver una certa victòria de la gent que se la juga tota per la llibertat del seu país i ho encerta tot, no? Perquè si no, què ens queda ja com a espècie? Què més havíem de fer que arriscar-ho tot? Avisar que aquests no ho farien, avisar que els posarien a la presó per defensar-los. Avisar que no anava de debò i avisar que canviarien el PP per ara poder fer el peripé, de que ara hi ha diàlegs, és tot cinematogràfic. Per tant, bueno, nosaltres s'han reunit, forma part d'aquest peripé. A veure, sobre el retorn dels presos, que avui quan gravem això i és dissabte, doncs com sempre, i més aquest programa, i més en aquesta línia que hem agafat de ho farem entre tots i som el mateix equip. I és igual que un trigui més a veure-ho que no, hem d'arribar a aquest acord. Nosaltres no pensarem que sou enses si us triga una mica més i vosaltres no penseu que estem bojos si us fa una mica de mandra veure les veritats òbvies de que aquest procés és mentida tot. I ja ho hem aclarit moltes vegades. Espanya només té el tema dels presos perquè és per despistada que no parlem de la traïció de que els nostres no van fer la independència i no la fan i no la faran. Llavors, és un fet, i ells tenen els millors psicòlegs i sociòlegs, que si tu poses algú a la presó, la majoria de gent és incapaç que l'han posat a la presó precisament per protegir-lo. Però, com deia Jean Cocteau, la veritat no, com dèiem a l'inici del programa, no cal confondre la veritat amb l'opinió de la majoria. La gent que ha investigat més, que estudia més, que està en els entorns dissidents, entén que fer passar algú per la presó és un clàssic i és un protocol evident, i en parlarem després amb Gonzalo Boye, aquest talp globalista que encara està cuejant pel procés. Per tant, el surrealisme ja és increïble, és a dir, suposadament declaren la república i van a declarar voluntàriament a Madrid. Que això ja és surrealista, val? Però és que encara és més surrealista que te'ls torni. O sigui, aquí poden enganyar, això és el mateix equip. I ara, què, la consellera de Justícia, no recordo ara si ho vam dir o no, però la consellera de Justícia, que és d'Esquerra, té la custòdia del president del seu partit, entre altres, Oriol Junqueras, per no haver fet una declaració d'independència, perquè tothom hi ha aclarit que era de broma, i que encara que l'hagués fet no mereixeria això, i que ella, suposadament sent d'Esquerra, hauria fet el mateix que Esquerra. És al·lucinant. És al·lucinant. És a dir, estant a la presó, és que poseu en qualsevol context que volguéssiu. Si tu acabes un conflicte entre dues nacions i tu els tornes, i aquells soldats que retornes, és que no sé com explicar-ho ja, aquells soldats que tu retornes, doncs els tornes en aquell estat, i aquell estat els té a la presó perquè per haver fet de soldats d'aquell estat, o si no ho sé, imagineu, acaba la Segona Guerra Mundial i tu retornes, no sé, presoners francesos, els tornes a França, i França que els mantingués a la presó perquè per ordres d'Alemanya. És que clar, no s'aguanta per enlloc. Però, clar, si no, no es podria fer una manifestació com avui, perquè la gent que estimem, els nostres, la gent de bona fe, la gent que es treu pa de la boca per recolzar els que creu que són els seus,
doncs vagi allà sense saber-ho treballar pels nostres botxins. Estem parlant d'un dels grans enganys i traïcions de la història de Catalunya. Però aquí és quan obríem ja, eh? Això no va de negar-nos a acceptar que ens han enganyat perquè si no tenim el concepte de que els catalans som menys o som més tontos que les altres nacions. L'engany sobre la població mundial és global i és absolut i passa a tot arreu. Per tant, recuperem aquell orgull de ser la nació més lliure del món, com dèiem al principi, i fem-ho al revés. Des de Catalunya, des de la resistència, en directe 68, amb altra gent que està alçant la veu, som una de les avantguardes en recuperar la llibertat dels éssers humans i ho estem fent des de Catalunya. Per tant, és absolutament el contrari. No hi ha cap deshonor en acceptar que aquests ens han enganyat. Al revés, hi ha tot l'honor de totes les nacions, de tots els pobles que hi ha al món. Nosaltres anem a la primera línia de plantar cara en aquest engany mundial. Per tant, abandoneu el pessimisme, abandoneu la por a reconèixer el que ja ho sabem. És una situació molt... És molt complicat, perquè nosaltres... Jo ja ho sé que la gent sap que ens han enganyat. És una mica incòmode, no? O sigui, jo sé que parlo amb algú que ell sap que ens han enganyat. I jo sé que ell ho sap, és a dir, els dos ho sabem tot, però hi ha una ficció perquè ell no ho vol dir, perquè sembla que és acceptar no sé què. No, nosaltres no estem aquí per dir, ja us ho dèiem, veieu, nosaltres direm... No, nosaltres estem aquí per fer la independència, per recuperar la llibertat, per tornar-se un dels pobles més lliures del món i perquè el nostre exemple de passió, d'il·lusió, de veritat, de compromís, pugui servir humilment d'exemple a la gent que viu arreu del món. Estem en aquest projecte il·lusionant, imparable. Per tant, no hi ha... Només necessitem que ho feu perquè sols no podem. Un grapat hem empatat amb Espanya durant 5 anys, però per guanyar els necessitem a tots. Per tant, us esperem i sabem que vindreu i sabem que guanyarem. Per això, tot i les dificultats que porta a lluitar contra això, fem aquest programa des de l'alegria i la confiança immensa que la independència la tenim a tocar i que ho farem nosaltres. També dic que no ho he dit abans, que hi ha un vídeo fet per Lluís Molturnés que és un cop de puny a la consciència, on parlem de molts temes que no funcionen bé al món, es diu 103 segons per 7 milions de catalans, que és un vídeo que no cal que tothom hi coincideixi en tot, perquè jo no coincideixo en tots els conceptes que tenen aquell vídeo, però sí coincideixo amb la línia argumental i sí crec en la llibertat i és una de les coses increïbles i que et fa sentir viu d'aquest projecte directe 68. Aquí no som clones, això no és que tots pensem igual, aquí no hi ha pensament únic. Aquí estem amb persones que podem no coincidir en tot, però sí coincidim en destapar l'engany d'aquest procés, a recuperar la llibertat, declarar la independència i fer el millor país del món. Per tant, no cal que coincidiu en tot el que té aquest vídeo per mi d'altra banda magnífic i que serveix per despertar moltes consciències i hem de ser capaços de no compartir absolutament tot, però sí hem de fer les coses pel camí diferent del que ens hi porta. PDeCAT i Esquerra aquesta setmana han demostrat una vegada més que ens enganyen. Ja no entro ja amb el Tardà dient que el coincidim al 80%, amb els de Ciudadanos, les anades avingudes, això. Ara el Tardà el tenen com a boc expiatori, cap de turc. No, el problema no és aquest, el problema és molt més de fons. I clar, el problema és que no podem, és a dir, no podem... Quan ja hi hem dedicat el temps i hem trobat tota la informació i ho hem demostrat, això no quedarà en l'oblit. Això no es pot solucionar no acceptant la veritat. Val? És a dir, i s'ha de poder dir, no tothom té les mateixes capacitats, però el que no podem fer és que la gent que s'esforça més, o estudia més i ho té més clar, siguin massacrats per la majoria dels que volen seguir fent la viu-viu, perquè no és just. Val? PDeCAT i Esquerra Republicana aquesta setmana ha sortit a premsa que la Unió Europea imposarà a partir del 2024 un mínim d'entre 2 i 5% dels vots
per tenir representació al Parlament Europeu. Hem dit 2024. Llavors, si això no fos un engany tan mal fet, per això van a mort contra Directe 68, o sigui, això està tan mal fet el procés, l'engany és tan absolut que per això ens havien de massacrar i han tirat amb tot el que tenen, perquè ells ho feien sense contrincant. Però clar, Directe 68 existeix i ara guanyarem. Resulta que l'única resposta normal a que sortís això del 2024 seria que tant Esquerra com el PDeCAT haguessin dit: escolti, nosaltres hem declarat la república i no tenim dubte que entre el 2 i el 5% a Catalunya el traurem, per tant, nosaltres no ens sentim afectats. Això quedi clar, si tot fos una mentida però fóssim bons actors, si tot fos mentida però fóssim bons actors i ens tinguessi un mínim respecte al poble de Catalunya, en comptes d'escopir-nos a la cara cada dia i pixar-nos a l'orella, això és el que haurien d'haver dit. Però no. Terricabres en concret, aquell mateix que ens ofenia dient que faria una vaga de fam pel referèndum, i també fons del PDeCAT, han sortit ofeses a queixar-se. Això, i perdó l'exemple, però és que... Doncs imagineu, Catalunya per ells és com aquell amant que ell o ella, la seva parella que és casada, li diu que sí, que ja s'ha divorciat i que el seu matrimoni no va enlloc. I després imagineu que aquesta persona surt i veu aquest o aquesta persona sortint a la tele anunciant feliçment que se'n va fer un creuer, d'aquí 6 anys se'n va fer un creuer amb l'altra dona que és Espanya, Què hem de fer ja? Que ens hem de fer veure que som tots beneits? Perquè clar, és que l'ofensa a la intel·ligència és absoluta. PDeCAT i Esquerra han tingut aquest lapsus freudià de demostrar que ells ja estan... Ells estan còmodes a Espanya fins al 2024 i resulta que suposadament el 2017 vam declarar la república. És que no hi ha per on agafar-ho. No, és que no podem seguir fent veure que no ho sabeu, perquè és que és massa, no pot ser. Cap país del món podria funcionar amb el tipus de persones que no entenen això. Per tant, no pot ser que hi ha una majoria que no ho entén. Només pot ser que hi ha una majoria que per seguir cobrant de TV3 o per interessos de CUP o d'Esquerra o de tots aquests, fa veure que no ho entén. Però clar, és una mica violent, i ho dic des del somriure, però clar, és molt violent que tu sàpigues que t'estan prenent el pèl i que la resta de la gent es deixa prendre el pèl per mantenir el seu sou o la seva comoditat. Això ens hi hem jugat massa i això no podem admetre-ho, d'acord? El següent punt és la reunió entre Torra i Sturgeon. A veure, des d'aquí ja ho hem dit moltes vegades, la Dèlia, ànima d'aquest programa, és amiga d'infantesa de Nicola Sturgeon. Nicola Sturgeon és culpable de que Escòcia no sigui independent. Ella, Alex Salmond, i tota l'estructura suposadament independentista d'Escòcia. Igual que aquí, igual que el País Basc Navarra, igual que Irlanda, i si rasquem trobarem que és el mateix a Còrsega, que per això posen bombes per espantar la gent de la independència, i a Flandes, que ara ja no parlen tant d'independència, i a tot arreu. Per tant, Torra i Sturgeon són dos talps del nou ordre mundial que es reuneixen per seguir enganyant-nos i segueixen parlant d'un referèndum com a l'escocesa. És que també tornem a estar en el mateix. O sigui, com hi pot haver un independentista que posi com a exemple a Escòcia que han perdut? És que ja no cal entrar que els hi van robar el referèndum, Ostres, ho vam dir en el seu moment. És com l'acudit aquell de l'Eugenio que deia: a mi m'encanta jugar a pòquer i perdre. I l'altre diu: i guanyar. Diu: hòstia, té que ser l'hòstia, tu. És que, com ho podem acceptar que ens posin d'exemple uns que no són independents? Clar, per això, i ara ho enteneu, per això hi ha aquesta manipulació mental de que ens diuen que va de democràcia, no va d'independència. Per què? Perquè si ens acaben colant un referèndum a l'escocesa i ens el roben, que aquí ja ens l'han robat retardant-ho, ja ho hem dit altres vegades. Robar no vol dir que el dia del referèndum com els van fer ells, que els hi van canviar les urnes o les paraules, no?
I aquí ho han punxat durant 4 anys, quan Artur Mas fa aquella pregunta trampa i quan no declara la independència el 2015, quan ens posen un referèndum trampa el dia del Generalíssim l'1 d'octubre, quan ens peguen d'acord amb Espanya, això ja és matar la independència. Per tant, la reunió de Torra i Sturgeon és show de Truman. I surt a la BBC, que és un atractor principal del show de Truman, i en parla el The Guardian, que és un atractor del show de Truman, i l'estat espanyol fa veure que s'enfada, i tot és la mateixa comedieta perquè tothom quedi enganxat al colabrot que es diu política mundial. I a veure si ho entenem. Per ells els és igual que votis Vox o les CUP, els és igual que llegeixis La Razón o VilaWeb, els és igual que paguis quota a Societat Civil Catalana que estiguis als CDR. Tot això són personatges del colabrot, que pel colabrot aguanti fan vera que es barallen. Però tot això és el mateix equip i després hi ha Directe 68, que hem destapat el colabrot. No hi ha més. Per tant, Torra i Sturgeon hi han sortit a dir que la diferència és que allà hi va haver poder un referèndum. Sí, sí, magnífic, però ells segueixen sent britànics fa 300 anys i nosaltres espanyols a la força fa 300 anys. És a dir, que és que ens perdem en unes disquisicions sobre el sexe dels àngels que no toquen. I també ha tornat a sortir a Amer Anwar i han anat a veure la Clara Ponsa. Mira, cansa molt. Val? Per tant, res de profit d'això, de tot, restauració, no és res. La mateixa conya marinera de sempre. Us vull parlar ara de... I és que no donem abast, per això tornem a repetir aquí. Si hi ha algú que està estudiant periodisme, que vulgui fer carrera professional fent l'únic projecte on es diu la veritat sobre el procés a Catalunya, us animem a que contacteu amb nosaltres. Teniu totes les maneres de contactar, no sempre ho diem. A Facebook, per Twitter, de totes les maneres. Teniu la nostra web, directe68.cat, que és on podeu col·laborar, fer donacions per mantenir el projecte viu i per guanyar. No donem abast, de dir, Gonzalo, a part jo, com que només veig tele, diguem, per poder veure com ens enganyen, intentar decodificar-ho, doncs, el Gonzalo Boy aquest, és que a part no falla i és dramàtic de la situació de dictadura que ens imposen TV3, Catalunya Ràdio, VilaWeb, Ara i tots els mitjans de comunicació processistes. Resulta que Gonzalo Boye, que és l'advocat de Comín i Serret i també de Valtònic, va ser condemnat a 14 anys i en va complir 6 pel segrest d'Emiliano Revilla per ETA. És a dir, algú se li pot acudir que, tenint en compte que l'estat espanyol sempre mira de vincular terrorisme i independentisme, pot haver algú tan incompetent i tan imbècil per agafar aquest advocat? Si hi ha una cosa a Catalunya, són advocats. I resulta que Comín, que ja seria el mateix imbecilet que per accident hauria deixat el telèfon davant d'Anna Rosa, ara sí, tria aquest advocat també. I perdó, jo soc llicenciat en dret. Una persona que es treu el títol per la UNED entre els 35 i els 37, o 34 i 37, que és com va fer ell, és com el Lute. El Lute és una persona d'època de Franco, que era un robagallines, i es va treure el títol de dret, em sembla que era a la presó. Això és com el Lute 2. Però ja et posen algú, i el de Valtònic encara més fort. És a dir, tu estàs acusat, suposadament, perquè ja sabem que tot és... N'hem parlat aquí, d'enaltiment del terrorisme. I llavors agafes un condemnat per terrorisme perquè et defensi. Ole tu! Clar, és que, ostres tu, deu costar que no se'ls escapi el riure, Clar, i sí, això és molt bo. I tenim l'altre, ara Puigdemont, que l'acusen de malversació i resulta que per malversació ha estat processat, que no ha condemnat a Cuevillas Sairol, que és el seu advocat. Ja, posats a ser originals, mira, el que podem proposar, independentment de que sigui veritat o no, que allò també fa pinta de muntatge, doncs, si a tu et condemnen, si a tu et demanen, et processen per enaltiment del terrorisme i agafes un condemnat per terrorisme, i a tu una de les coses que et demanen com a Puigdemont és malversació i posa algú per malversació, doncs el proper que sigui acusat
De violació, ja des d'aquí proposem que agafi el guàrdia civil de la manada aquest que... perquè és la moda, no? És a dir, agafar algú que està condemnat pel que t'acusen a tu per així posar-ho fàcil. És que no s'acaba aquí. Aquest Gonzalo Boyer és advocat d'Edward Snowden. Edward Snowden, que ja hem parlat aquí, que és un talp, que és el contrari del que sembla. I Gonzalo Boyer ha sortit dels papers de Wikileaks, que ja hem explicat aquí que Wikileaks és una de les eines fonamentals dels amos del món per tenir-nos manipulats. I també ha anat contra Guantánamo, però la gent avançada de dissident saben que Guantánamo no és que sigui un camp de presoners, és que és un camp d'entrenament, perquè els jihadistes treballen per serveis occidentals. I aquí, l'últim, i aquí, per això diu, no, i fins aquí puc llegir, puc dir que passaran coses. Clar que saps que passaran coses, Gonzalo Boye, però si tu formes part del guió, si tu et passen el guió, clar, si és com un actor dient, passaran coses a la Riera, us imagineu aquests programes que fan per taladrar la gent que veu la sobretaula TV3, que em sembla parlant de la Riera, no? Clar. Si tu portes un actor que ha vist el guió, clar que et pot dir que serà molt interessant els capítols de la Ria la setmana vinent. Si tens el guió, Boye. I ja per rematar-ho tot, i perquè veieu com tot és una... ja no és només que és un colabrot, és que es da molt mal fet. És a dir, nosaltres tenim, tenim gent de l'àmbit del cinema, el nostre projectiu, és que el guió és tan dolent... Resulta que Gonzalo Boye, i jo no ho sabia, imagineu, si aquí mirem d'informants, jo no hi havia caigut, el nivell d'informació que té una persona que només veu TV3 és zero. És com el qui subscriu a Sapiens. Sapiens és l'estafa més, una de les estafes més grans que hi pugui haver. Més que Sapiens, potser l'haurien de canviar a Erectus. Potser la gent es pensaria que és un altre tipus de revista, però resulta que Sapiens... quan es publica el llibre de Jordi Bilbeny, bueno, sabem el que ha fet Institut Nova Història i Jordi Bilbeny en la descoberta catalana d'Amèrica, doncs publiquen un article això i la setmana següent treuen allà el colom genovès, que és una cosa que és ínfuma. I aquesta setmana, curiosament, parlen de teoria de la conspiració, que això no cal ser molt ególatra o egocèntric per saber de qui parlen, i a sobre fan servir l'assassinat de Kennedy, que és precisament... l'entorn en el qual la CIA va enviar un memoràndum per inventar la teoria de la conspiració, per fer callar la boca a la gent que lluita per la llibertat, per la veritat. I aquests de Sapiens s'atreveixen a fer-ho servir al revés. Per què? Perquè com que no tenim cap accés a informació, doncs ja estem netejant el cervell de la gent criminalment. Doncs aquest Gonzalo Boye resulta que fins recentment resulta que ha deixat de ser editor de la revista Mongòlia. Mongòlia... ho deixa el juliol per dedicar-se a unes altres coses. Clar, ja sabies que hauries de fer d'advocat de Comín i Serret, oi? És que es canta tot. Doncs aquesta revista Mongòlia va dir que José Antic, exdirector de La Vanguardia i presumpte ara convers a l'independentisme, que no ho és, i que és director d'aquest projecte espanyol que es diu Nacional, cobrava de Bárcenas. Bueno, Antic ja ho hem explicat. Antic és una persona rancuniosa, mafiosa, capaç de fer dimitir un... o sigui, capaç d'enfadar-se amb un conseller de la Generalitat anant amb cotxe. És un article que va fer Salvador Sostres. Gens sant de la nostra devoció, però si ell ho diu i ningú s'ha carallat, deu ser veritat. Una persona rancuniosa i poderosa com Antic, i resulta que Gonzalo Boye des de Mongòlia li diu que agafa sobres de Bárcenas i no es querella. Però és que el més fort és que ara el Nacional ha fet diversos articles posant d'heroi i fent cunyeta amb Gonzalo Boye. Però que no ho veieu, que tot és una martingala infumable? I els dos, Boye i Antic, van pels mitjans de comunicació i ningú ens explica que haurien d'estar a matar. No hi ha res que sigui veritat a Catalunya, perquè tot és dins... el show de Truman o la cova de Plató, la caverna. Parlar ara breument de Facebook. Facebook, igual que Google, WhatsApp, Telegram, tot el que vulgueu, totes aquestes eines tecnològiques, estan al servei del sistema que governa el món. Però Facebook en concret té utilitat a Catalunya
perquè ningú s'escapi del processisme i així que no hi hagi independència segur. Si tu tries entre unionisme obert o processisme, que és l'altra manera de treballar per l'unionisme, sense saber-ho, no hi ha manera. I tots aquests grups de Som burros els catalans, Junts per la República, Puigdemont l'únic president, tots els grups que no porta directament gent de la resistència són al servei d'Espanya. I ara vull posar un exemple d'una cosa que ha passat aquesta setmana, però per situar, perquè des d'aquest programa ja hem demostrat moltes vegades que Joan Vives, Elisenda Pelosi i Ana Arquer treballen per Espanya. Hem desmuntat el Diari Nacional de José Antic moltes vegades en relació al que va fer amb mi, i escriuen talps com de Déu i escric Grau Pere, i escriu Enric Vila, van manipular la meva vaga de fam i ens enganyen sobretot el tema del procés i ho porta un unionista com José Antic. Hem explicat que el tema dels llaços grocs l'ha inventat Espanya perquè no anem contra els traïdors que no van declarar la independència. Des d'aquest programa també vam exposar les 25 regles de la desinformació, que són 25 maneres que s'hi diu que és teòric de la conspiració, fer-se passar per tonto, ja en vam parlar. I una d'elles és fer servir l'argument d'autoritat, que és un clàssic, és dir, no, jo aquest que dius tu, jo el coneixo de petit i jo poso la mà a foc per ell, tu estàs boig de mal parlar d'aquest. Bueno, ja heu vist, eh? Llaç groc, Vives, Pelosier, Arquer, argument d'autoritat de les 25 regles de la tal i el Nacional. Ah, també us hem demostrat manta vegades com Marc Serra va ser infiltrat el 2010. Doncs, teniu la llista al cap, eh? Doncs, ahir o abans d'ahir, un individu que diu dir-se Sergi Casas, que potser se'n diu, eh? Potser només és una persona que no dona permès i ha tingut mala sort. Resulta que la foto té un llaç groc, diria llaç groc sobre fondo groc. Una. Dos. Em diu que Joan Vives no treballa per Espanya, que el coneix de petit i que jo estic com una cabra per dir-ho. Dos. Entres al seu mur i només té enllaços de El Nacional i Marc Serra. Tres. Més, ja no sé, clar, no podem fer més. Si investiguem, trobem els fonaments de com treballar els serveis secrets, ho expliquem i després tenen la barra de fer-ho tot així a l'engròs, clar, més no podem dir, però vigileu, perquè Facebook està amb la funció de que no obriu els ulls. Mira, jo parlo d'infiltració, que és una cosa que no s'agafa molt. Més que res, a Catalunya ja no és tant que hi hagi infiltració, perquè ben pensat no hi ha infiltració. En un sentit, ells fa 300 anys que ens van ocupar i ja vam dir que el contuberni de Múnich del 62 va ser per assegurar la continuïtat del franquisme sense Franco. Clar, quan parlem d'infiltració és que tu series un estat sobirà que té eines per defensar-se, com serveis secrets, exèrcit, fons reservats, tot això, i que t'infiltressin i te'ls colessin tots. Això ja m'imagino com pot costar d'entendre. Però no és això, no és que estiguin infiltrats. És que ens van ocupar fa 300 anys i no han marxat. Per tant, ells el que van fer és, quan ja veien que Franco no duraria molt, canviar. Igual que han fet els països descolonitzats, i és curiós perquè el contuberni de Múnich coincideix en l'època que s'estava descolonitzant Àfrica, allà que han posat gent que s'ha format a París o a Londres, que continua robant els seus pobles, els diuen que són independents, però estan venuts a les multinacionals. Per tant, i aquí el mateix. Aquí diu borden contra Madrid, però treballen per ells. Però poso uns exemples, serveixen per entendre com funciona aquest tipus d'engany i per entendre per què jo soc de les persones que pot tenir experiència per això, i per això explica per què jo estic en aquesta lluita. Mireu, jo estava en una empresa que es deia Silvan, jo allà venia franquícies, moltes, i resulta que va arribar un moment que l'empresa va entrar en crisi, ja es veia, feia temps, jo quan va entrar en crisi ens van posar un tancador d'empreses que venia de fora, i bueno, ens van dir que no hi havia ni paper per pagar els finiquitos. Jo, com que era la persona que venia a franquícies, jo vaig dir que ja no faria cap entrevista més, perquè jo no volia incidir en que ningú pogués entrar en una cosa que no era de fiar. I, bueno, ja vaig ser la persona que va plantar cara a aquesta persona dient que jo no acceptaria més del que ens tocava i que jo seria oposició a aquest tancament. Quina va ser la gran sorpresa quan, veient La Vanguardia, resulta que veig que aquesta persona, que es diu José Azemar Castells, un mafiós, entra en una empresa per mirar d'estalviar diners al que la tanca
I així és igual fotre creditors, empleats, el que sigui, es deuen, bueno, comparteixen els diners que s'estalvien, eh? És a tant, si m'estalvia 3 milions d'euros, tant per tu, tant per mi. Doncs resulta que Gran Tibidabo, una gran estafa que hi va haver amb el Javier de la Rosa, resulta que hi havia aquesta reunió d'accionistes que la van haver de fer al carrer, perquè sempre eren pollos tot, i resulta que el que estava enmerdat amb això, el bàndol del de la Rosa, era el mateix José Azemar Castells. Llavors, aquí, d'allò ve això que estem fent ara. Això era l'any 2003, vaig anar a parlar amb algú dels estafats a Gran Tibidabo i em va dir que aquest José Azemar Castells es veia amb gent, els amenaçava, que havien trencat alguna extremitat, que havien estat a punt de posar-ho a la presó diverses vegades, però sempre casualment el testimoni clau estava encostipat aquell dia o tenia una pèrdua de memòria. Ja m'enteneu. Eh? I resulta que, i aquí ve la part. Primer, aleshores em vaig comprar un llibre que és de Félix Martínez, del Clan de los Mentirosos, que és el tema aquell del Pasqual Estivilla, etc. I allà t'explica que, sí, sí, que a Gran Tibidabo els van matar per infiltració. Resulta que els creditors tenien dret a 3.000 milions de les antigues pessetes, però els hi van colar un infiltrat a representar-los. I aquest va acceptar un iot que en valia 500 en comptes de 3.000. Però el més fort és que ja estava embargat per la Seguretat Social. Per tant, el van infiltrar i li van robar 3.000 milions de pessetes als creditors. Perquè veieu que això es fa així. Clar, a partir d'aquesta informació vam obtenir un email que deia al tanto, eh? Aquesta empresa d'unes 90 persones tenia un comitè d'empresa de 9. Aquest comitè d'empresa no havia fet res perquè després, com vam veure, eren gent que eren col·locats per la propietat i que només es va constituir el comitè d'empresa quan ja es veien a venir que s'hauria de tancar la bèstia. I també havien col·locat un comptable, havien col·locat gent de dins perquè això sense dins, gent de dins no ens podien tancar l'empresa a la bèstia. Igual que sense tenir la gent de dins no es podia matar la independència amb el procés. És que tot quadra. Doncs vam agafar un email que deia, i els deia, tu, comptable, que cobrin els 9 del comitè d'empresa i ningú més, i que no ho diguin. Ens van trair, però, gent que portàvem 5 anys lluitant per la mateixa empresa, que dinàvem junts, ens van trair per una nòmina. No sabem què més hi va haver. Ens van trair el comitè d'empresa. I un comitè d'empresa de gent amb qui treballes colze a colze és una traïció més gran que uns polítics que només coneixem per televisió. I què va passar? Igual que aquí, bueno, jo, a mi em van amenaçar, em van tancar en un despatx i em van dir al tanto que tu tens una nena de 3 mesos, el mateix que ara. Em van amenaçar amb tot perquè vaig plantar cara. Igual que ara m'han fet de tot perquè planto cara. Però aquella experiència és molt fort perquè jo era el primer suplent del comitè d'empresa. I una de les 9 membres, clar, això serveix per aclarir per què han de ser tots. Si no fossin tots traïdors, no haguessin pogut fer la pregunta trampa del 9 de novembre. Si no fossin tots traïdors, no podrien haver fet les dues falses declaracions de l'octubre. Cal unanimitat en la traïció perquè ningú digui ens estan enganyant. Doncs vam preferir deixar vacant una plaça perquè una de les 9 persones va parir durant aquell conflicte perquè no entrés jo, que era el primer suplent. Perquè, clar, si el que no està comprat entra al comitè d'empresa, no poden fotre'ns des de dins. Per tant, ja ho veieu que el món és així de brut. Per tant, deixeu de negar-vos acceptar les evidències que aquells que estimem ens han traït, perquè és millor. Ells ens diuen que no pot ser. I per això és molt important. Ara nosaltres som els de l'esperança. L'esperança independentista som directe 68, que som els que la farem. Nosaltres us dèiem que aquests ens estaven enganyant. I mira, és com en un somni, quan tu veus que estàs a la platja tal i et desperta algú, fa molta ràbia, li fotries un cop de puny. Això era abans, quan ens deien que tot anava bé. Però ara, com que estàs tenint un malson, que t'estan empaitant per tallar-te el coll, quan directe 68 et desperta d'aquest malson i et diu no, que t'han enganyat, la independència és possible i la farem, t'abraça perquè l'has tret del malson. Nosaltres no ens hem mogut, hem dit que aquests ens enganyaven i no portarien la independència. Ara ja s'ha vist. Per tant, és o creure que els que ens han mentit
i ara ens tornen a mentir, tenen raó, o tenir clar que la independència és a tocar per declaració unilateral, que és com es fa. Havíem dit com saber que encara ets a la caverna de Plató o al show de Truman. Mentre segueixis estimant més a l'Scoop que el PP, o et creguis més TV3 que la 5, Telecinco, o pensis que l'Scoop i Esquerra són diferents, estàs dintre la caverna de Plató. Has d'entendre que som putxinel·lis tots de la mateixa companyia i, per tant, que els líders que... És com si estem mirant una pantalla de cinema, eh? I tu, quan surtis al cinema, el que ha de liderar el món real serà algú que no coneixes. Per això som gent que no érem conegut pel gran públic, perquè tu estàs mirant la pantalla. Nosaltres hi va haver un moment que vam entendre que això era una pel·lícula molt dolenta i vam sortir del cinema. Però la gent que encara està dintre el cinema encara veu preguntes freqüents i encara porta enllaç. I encara creuen gent que són actors, quan surtin del cinema no hi seran aquests Puigdemont, Junqueras, l'ANC, el CDR, tots aquests no hi són perquè són actors. I aleshores al primer moment diran, no, és que tu no et coneixo, ho dic clar, perquè jo sóc el que ha marxat a liderar, acabar amb la pel·lícula dolenta del procés per fer la independència. I mentre un segueixi fent servir coses com... I quin programa teniu? No, l'únic programa és sortir d'aquesta pel·lícula dolenta que es diu El Procés i tots junts fer la independència. Mentre continues posant en dubte que els únics líders d'aquest procés en són, mentre comentis, continuïs demanant programes quan l'únic programa és ser lliure, i aquí torno al show de Truman, quan la noia entra a dir-li tota la teva vida és mentida, l'única forma que té de dir-ho és aquesta, que és la mateixa que he fet servir jo des del principi. I no li explica res de com és el món a fora, només té una oportunitat, que és dir, tot és mentida, has d'escapar-te i ser lliure. Perquè ja és prou difícil això com per sobre haver-hi d'afegir dretes i esquerres i d'altres coses. El programa, a part això, no és un tema de ser espectador. Quan a vegades ens dieu, quan trigarà això? Doncs trigarà quan tu, en comptes de fer aquesta pregunta, t'apuntis tu, les teves amigues, els teus amics, els teus parents, i ells apuntin els seus parents, els seus amics de Directe 68, i aleshores serem prous i ho farem. Això de la independència no és canviar de canal de televisió a veure quin m'agrada més. Això ho hem de construir entre tots. Per tant, s'ha de desconnectar i els actors, i aleshores hi ha coses que mentre s'està dintre no s'entén res. Perquè els actors som gent real que està fora. Els actors no som ni talegons, ni cotarelos, ni cap d'aquests, perquè tots aquests són actors. Com ho és Boia, com són els CDR, tot el que se'n parla a televisió és ficció. Igual que tot el que veu Truman quan arriba a casa posa la tele, és ficció. Sobre les filtracions del rei, bueno, és una evidència, ja ho vam avançar. El pla és anar a orientar una república espanyola i, com sempre, ho hem clavat. Eh? I per això ens van començar a parlar de república i tot va orientat cap aquí. Eh? Llavors, només acabar amb dos temes. Ara hi ha una dinàmica, des de l'espanyolista al nacional, amb la gent aquesta que ja tenim molt identificats, com Graupera, Vila, tots de la quadra de Vives, i l'ANC amb Elisenda Pelosier, en dir que hi ha uns traïdors o que ens han... No. Això és tan civilí. Això és com aquestes pel·lícules, que hi ha un grup de segrestadors que entren en un banc, però ells porten roba, ells entren de camuflatge, però porten vestits i disfresses a la bossa que porten. I quan estan encerclats per la policia, es donen un cop, un a ells i tal, i surten amb les mans al cap, com dient que són hostatges per escapar-se. No us equivoqueu, nosaltres no hi caurem. Graupera, Vila ho sap, per mi fa 4 anys que això és mentida. Ho sap i em va trair. Elisenda Pelosier va intentar aturar-me fa 4 anys i mig i ha col·laborat a que em tanquin al psiquiàtric. Són gent que aniran a la presó per delictes comuns i per terrorisme d'estat quan siguem independents. Són gent que abans mataria gent innocent que siguem independents. Per tant, no permetem que escapin com a hostatges. No, no val ara dir, no, és que aquest, és que aquell. Són tots. Tots els que surten a qualsevol mitjà de comunicació de masses a Catalunya, tots
formen part de l'engany que es diu procés. No val ni CDRs ni res. Tots els que surten a TV3 són actors. Actors al servei d'Espanya. No els permetem que escapin com a hostatges. Per acabar, ja... I aquí sempre fent servir un llenguatge que ja ho diem sempre, és per adults. I mantenim el to cordial i feliç, perquè el que diem és cert i estem... Cada cop tenim més recolzament per gent i estem segurs que guanyarem, però ara toca potser posar-se una mica més seriós. Fa tants anys que no som independents que hem deixat de ser lliures mentalment i ja no fem el raonament que caldria esperar de nosaltres, però això, quan haurem guanyat, amb la reforma que calgui els sistemes educatius i fent mitjans de comunicació que diguin la veritat en comptes de dir només mentides i manipular, ho farem. Les xarxes van plenes de gent que diu que o sóc un friqui, o estic boig, o sóc un espia espanyol. Això són tres possibilitats. La quarta és que sigués un líder de la independència que tot el que dic és veritat. No? Llavors, es tracta d'analitzar què passaria en cada un d'aquests escenaris. Home, si te'n vas a Wikipedia, veus que jo he compartit responsabilitats amb Junqueras, amb Paluzier, llicenciat en dret, tinc un recorregut professional correcte, friqui, i un friqui no està 4 anys i mig, no ho perd tot per una lluita, i si fos un friqui sortiria a la tele, perquè és que la majoria de gent que surt a la tele són friquis. Per tant, aquesta, 0% de possibilitats, si fos un friqui sortiria a la tele, no hagués aguantat 4 anys i mig, no tindríem gent com Ramon Carné, altres empresaris, i gent notòria a Catalunya que ens dona suport. Per tant, friqui, 0%. Mai més se'n parli. L'altra que és molt fàcil d'eliminar és que jo fos espia. Clar, si jo fos espia, no ens hagués costat 4 anys muntar un partit polític, no m'haguessin tancat al psiquiàtric, seríem moltíssima més gent a les xarxes, com per exemple Marc Serra. Marc Serra, que sí que és un espia, té molta gent i molts perfils fent-ho. Jo no tinc cap perfil fals. Jo vaig a cara descoberta i em dic David Reventós. Si fos un espia... em traurien a les teles espanyoles. Si fos una espia, el documental que encara no m'ha acabat perquè necessitem quadrar el finançament estaria acabat fa mig any. S'estan burlant de vosaltres quan algú us pot dir que jo sóc una espia? S'estan burlant de vosaltres? Per tots aquests motius que hem dit. Si fos una espia... els processistes s'haurien carallat contra mi. Si fos una espia, em desmuntarien des dels mitjans de comunicació processistes. Per tant, dir que jo puc ser una espia és una ofensa a la intel·ligència. Per tant, espia, 0%. Friqui, 0%. Ens quedaria que o bé estic boig, o bé sóc la persona que va agafar més risc, us ha dit coses que s'han complert i està aquí perquè arribem a la independència... costi el que costi. I és una de les dues. I aquí està la dificultat, perquè encara que la intel·ligència i la racionalitat diu que el que diu la veritat és el David, però hi ha tota la força emocional, hi ha tota la manipulació dels mitjans de comunicació i són gent que estimeu perquè ens han fet que els estimeu. Però això ho hem de fer racionalment. A veure, primer, si jo fos boig, també em traurien a la tele, perquè apa que no surten bojos a la tele. I si jo fos boig, però el que dic ajuda a Espanya, em traurien les teles espanyoles. I no em treuen. Si jo estés boig, no tindria la mateixa gent que he dit abans al darrere meu, no? No seríem cada cop més gent. Però és que hi ha una cosa, és que el principal que et fan quan dius la veritat, una veritat molt gran, és fer-te passar per boig. Perquè és el primer protocol per reprimir dissidents. Si tu fas passar per boig algú, és pitjor que matar-lo a nivell de les seves idees, perquè aquelles idees són les idees d'un boig. Si jo estigués boig, no seria l'única persona que ha destapat Stephen Burgan. El primer que ha parlat de que el referèndum escocès és una trampa. No ho encertaria tot, absolutament, no? Dient que ara ens volen matar el referèndum per... ens volen matar la independència amb un referèndum a l'escocès, no? O que no aniríem junts a les eleccions del 2015 o les del 2017, que el referèndum no serviria per res, que farien caure el PP amb la sentència Gürtel, que les declaracions de l'octubre eren falses. Ho hem clavat tot. Per tant, no estic boig. El que sóc és una amenaça per l'estat espanyol. L'estat espanyol que no vol dir només Ciudadanos i el PP, que vol dir Esquerra, vol dir PDeCAT, vol dir CDRs,
vol dir CUP. Aquests són els principals agents de l'estat espanyol, de la mateixa manera que els membres del comitè d'empresa són els que ens van trair, de la mateixa manera que Felipe González és un infiltrat de la CIA i està demostrat en el llibre d'Alfredo Grimaldos, La CIA en Espanya. De la mateixa manera que la cúpula d'IRA treballava per Londres i el 70% dels atemptats ordenats per IRA, i està publicat, els ordenava a Londres. Són els nostres els que ens han fet perdre des de dins. I per això m'han hagut de fer passar per boig amb una cosa que és terrorisme d'estat i del que són còmplices tots aquests que estimeu. O sigui, tots aquests pels que porteu llacet són terroristes d'estat contra un independentista. I aquí anem el que dèiem. Per tant, o estic boig o estic liderant la independència, ha quedat clar que no estic boig per tots els motius que hem dit. Per tant, el que han fet és fer-me passar per boig per matar la independència. Per tant, això és o hi haurà independència amb nosaltres o no hi haurà independència amb ells. I això ens porta als orígens del lideratge. I a vegades, i amb això acabarem, i ens diuen, no, perquè clar, el David... Mira, hi ha diverses coses. Primer, el tema de les formes torna al tema del show de Truman. No sé de quina forma pots explicar a algú que tot el que coneix és mentida i que ens estan matant la independència. Primer, també heu d'entendre que el trauma que pateixo jo, estem parlant de gent que eren amics meus, jo he militat aquests partits, he estat a la FNEC, és a dir, el trauma meu és bastant més gran que el de majoria dels que m'escolten. I jo en aquell moment encara tenia l'esperança de que aparegués algú, perquè encara no en tenia la magnitud de que són tots que treballen contra nosaltres. Val? Per tant, després, al cap d'un temps, i ja quan em van posar el psiquiàtric, ja vam entendre, perquè això ho ha decidit ells, que jo sigui líder del moviment independentista, ho ha triat Espanya. Perquè quan Espanya comet terrorisme d'estat contra tu, ells t'estan assenyalant com una amenaça, com líder. Si no, no et dediquen temps, no cometen crims. Llavors, les formes eren les úniques possibles i ara que ja no ens limitem a denunciar això, sinó que som la força que declara la independència, les hem anat polint, però també accepteu que la pressió que portem, ja sabeu tot el que m'han fet. És a dir, que jo penso que estem responent molt dignament a tots els atacs que rebem. Aquest és un. Però dos, què requereix ser líder? Ser líder és prendre consciència d'un problema, i som els primers que vam prendre consciència de l'engany. Ser líder és no tenir por, i no hem tingut por, ho hem donat tot, i ho hem perdut pràcticament tot, però aquí estem. Ser líder requereix experiència. Nosaltres tenim experiència en infiltració, us ho he explicat abans. Tenim coneixements de 30 anys d'aquesta gent. Creiem en nosaltres mateixos tant com per anar contra tot. Però el més important és creiem en la nostra gent com no hi creu ningú. Creiem tant que pensem que Catalunya pot ser l'origen del redespertar de la nostra espècie. I hi ha gent que ens diu no, perquè la gent no ho voldrà fer, la gent és tonta, la gent té menjat al cap. Doncs no ho creiem. Nosaltres creiem que el nostre poble ha estat enganyat, però tindrà la capacitat de posar-se dempeus i al nostre costat declarem la independència. Lideratge és això, i lideratge és compromís, i mireu el que ens han fet i hem aguantat, i és persistir, i és tenir visió, i és fer aquell camí, i és aconseguir que els altres t'hi acompanyin, com ens està acompanyant cada cop més gent. Per tant, estem aquí per liderar aquest procés, ho estem fent i estem segurs, perquè ja sabem que cada dia som més, que tenim la independència a tocar. Estem guanyant i guanyarem. Visca Catalunya, de nou lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte de Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'iVoox. Per nosaltres la D és la determinació de fer justícia als nostres fills, que els mereixen ser lliures, i als 300 anys que ens precedeixen. La I és informació. Ens els coneixem tots. Ens els coneixíem abans i ens els coneixem de 4 anys de lluita molt dura. La R és el nostre relat. Nosaltres no estem ara per fer dretes ni esquerres, ni per fer res que no sigui destapar l'engany immens que és el procés, declarar la independència i llavors tots junts fer un dels millors països del món, més net, més just,
i socialment més avançat. La E és la nostra estratègia. Que jo sàpiga, no hi ha altra manera de tombar un règim totalitari com és la Catalunya espanyola autonòmica, processista, que ajuntar persones molt valuoses que han estat reprimides per aquest règim precisament perquè no s'han plegat aquesta màfia. La C és Catalunya, que no requereix més explicació. La T és el talent i el treball del nostre team, que vol dir aquí. Per tant, la E és la nostra ètica i la nostra èpica. I que l'èpica dels que han estat represaliats, no han tingut carrera política, no han tingut carrera econòmica, o els que ens vam animar a fer una vaga de fam i vam ser represaliats. I ens diem 68 perquè 68 escons són els que calen per poder-ho fer. I com que nosaltres sí creiem que som prou, sí que creiem que ho podem fer, i sabem que la via unilateral és l'única, i sí que estem preparats i sí que ho volem fer, doncs nosaltres anirem directe a tenir el 68 i la declararem.